ja s'ha presentat una nova edició d'Ambici per la Via Verda, una ruta no competitiva que tindrà lloc el diumenge dia 3 d'octubre i que tindrà eixida des de la plaça de l'Azrac del Coll a les 8:30. A Cocentaina s'iniciarà la ruta a les 9 des del Parc del Ferrocarril, a les 9:30 des del moll de l'estació de Muro, des de Gaianes s'eixirà a les 10 del matí des de l'Avinguda Europa, mentre que a Beniarrés s'iniciarà la marxa des de l'Ajuntament a les 11. Finalment, a les 11:30 arrencarà la marxa des del Poliesportiu de l'Orxa per arribar aproximadament a la 1 del migdia a Villalonga. La veritat és que és un plaer poder tornar a estar així per a presentar aquesta activitat, que si no em corregissin portem 2 anys sense poder fer per culpa de la pandèmia, i que el poder tornar a estar així, presentar l'activitat i esperem que este any sí poder-la dur a terme, pues la veritat és que és una satisfacció, no? I és un altre dels exemples clars de que la situació de la pandèmia està millorant moltíssim. És una activitat que ens ompli moltíssim per aquest caràcter també comarcal i que el fa que és que s'ajuntem i que fem activitats de forma conjunta, que jo crec que això és molt positiu, i una activitat sobretot, com sempre defensem, que és una activitat familiar, una activitat que promou la vida sana, l'esport, l'ús de la bicicleta, la mobilitat, la nova mobilitat que està ací ja per a quedar-se, i esperem que siga una realitat, que jo crec que totes les ciutats i pobles estem apostant perquè els carrils bici i les vies verdes siguin al final la forma de mobilitat de tots i de totes, que siga la més general, i apostar al final perquè això és un canvi, no? en el medi ambient, i en aposta per el medi ambient. Els interessats es podran inscriure a les oficines del Centre d'Esports d'Alcoi, a Cocentaina, a les oficines del Poliesportiu, a Muro, a les oficines de la Casa de Ferro, i a Gaianes, Beniarrés i l'Orxa, en els seus ajuntaments. El preu de la inscripció per persona serà de 4 euros. Aquest preu inclourà esmorzar a Beniarrés, assegurança d'accident i transport de tornada per als participants i també per a les bicicletes. Animar a tot el món, tant, en aquest cas les tres localitats, tant Alcoi, Muro com Cocentaina, animar de que això és bonico, va pegar els últims anys un baixonet, però a veure si ara comencem altra volta a ressorgir una miqueta i que la gent s'anime. Hi ha que potenciar, posar èmfasi i puntualitzar el que és la protecció d'aquest espai tan bonic que tenim així al voltant de les nostres comarques, com és la Via Verda. Un espai que pròximament recorrerà per ahir el que és l'Eurovelo, aquesta red de circuits per a poder fer cicloturisme, per a poder fer senderisme, i aquesta activitat pues, va en aquest sentit, va en el sentit de potenciar aquesta zona, aquest espai. L'organització podrà suspendre l'activitat per causes relacionades amb la climatologia si així ho estableix el nivell d'alerta que siga establert per la Generalitat Valenciana.